La seu del Consell Comarcal del Pallars Sobirà a Sort ha acollit aquest passat 30 de maig una jornada formativa sota el títol Aprenem a emprendre, promogut per la Diputació de Lleida, el Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya i el Fons Social Europeu. S'han plantejat aspectes com ara la definició de qui és un emprenedor. Un emprenedor és una persona molt valenta, molt motivada, que té una idea de negoci que la vol transformar en un projecte empresarial. Bàsicament és això. Llavors, aquesta persona emprenedora realment ha de tenir aspectes, característiques, competències que potser d'altra gent no la té. Principalment que identifiquen oportunitats de negoci que altres doncs, potser no les veiem. Doncs si realment un és capaç d'identificar aquestes oportunitats de negoci i és capaç d'arriscar-se i té les habilitats i els coneixements per portar-lo a terme, doncs podríem dir que és una persona emprenedora. I es veren a les floristeries. I finalment tenim bombons que podem dir que es veren a les bomboneries. Si jo us faig la pregunta, són competències aquestes tres empreses, què diríeu? Per què? Vale. Penseu que posem aquestes tres empreses davant de l'Hospital General. Es fiques davant? Les tres són competència. Per què estan venent les tres? Regals. El retorn que tenen aquestes accions és múltiple, des del meu punt de vista, perquè a part del contingut, de la informació i la formació que reben en aquestes jornades, a més, jo crec que és molt enriquidora la sinergia que es crea entre els assistents, perquè de fet potser n'hi ha alguns que entre ells es coneixen, altres no, i el fet de participar i compartir espais com aquest, on ells tenen i coincideixen amb una sèrie d'inquietuds i d'ambicions i de problemàtiques i tal, tenen aquí aleshores aquest espai de trobada on poder doncs, això, no? Comentar-ho, ajudar-se, fer contactes, fer xarxa. El primer pas que ha de donar qui vulgui emprendre passa per buscar un bon assessorament amb eines com les que ofereixen des de l'administració amb especial atenció a les TIC. D'entrada el que es fa és tot l'acompanyament a través del programa Inicia, l'assessorament i ajudar-los a fer el pla d'empresa i tramitacions de subvencions i ajuts, cursos de formació per cobrir les necessitats que ells mateixos et comenten que tenen dirigides al negoci que han d'engegar. Fem també accions de sensibilització, accions d'acompanyament durant la posada en marxa del projecte empresarial i després les altres actuacions on també hi poden participar els nous emprenedors però que ja estan obertes més a tot el teixit econòmic del Pallars Sobirà, doncs són cursos de formació en quant a temes de reciclatge, de posar-se al dia, sobretot com a temes més prioritaris, tota la qüestió TIC, noves tecnologies, que aleshores col·laborem amb el telecentre, cursos ja més o formació, jornades ja més específiques, més puntuals, temes també d'interès pel món empresarial, com qüestió de seguretat social, nòmines, novetats que han anat sortint a nivell legal, d'empreses, temes de creativitat, d'innovació, etc. Molta gent ha muntat empreses aprofitant el seu hobby. I parlem d'exemples, un exemple d'una empresa lleidatana que és Muntatges Verticals, doncs, que eren aficionats a l'escalada i que a partir d'aquí, farà uns 10 anys o així, doncs, van muntar una empresa que el que fan és reparar façanes o, com sortia en una de les fotos que hem posat, doncs, reparar amb una presa hidràulica doncs, això, la paret de formigó, doncs, alguna esquerda o alguna cosa que hi hagués. Doncs bé, hi ha empreses d'aquest tipus. L'emprenedor sovint supera amb les TIC els propis obstacles naturals. Aquest és el cas de l'empresari sortenc Xavier Gabriel, gerent, entre d'altres projectes, de l'administració de loteries La Bruixa d'Or. El senyor Gabriel és un portfolio entrepreneur que diem, no? A partir d'una empresa important, ha reinvertit diversificant. Ell va ser innovador, principalment perquè va aprofitar, parlem de les TIC, va aprofitar les noves tecnologies per vendre loteria per tota Espanya i per tot el món. No? Pues bueno, va ser innovador i aquest lideratge és el que li permet ara doncs això,
ser de les empreses que més factura en el món aquest de, la, de les loteries. Estem en una ciutat petita i ha aconseguit que un dels punts d'atracció turística de la comarca sigui Beniassora com per la loteria. I és un referent a tota Espanya, tothom coneix de que aquesta administració doncs, es troba aquí, encomanen des de qualsevol punt, no? I poden accedir per internet perquè el sistema és molt àgil de venda i tal, i realment doncs, és un pioner, va ser un pioner i li ha funcionat. Una altra pregunta en boca dels futurs emprenedors. Queden oportunitats de negoci a les Terres de Lleida? A veure, Lleida, diguéssim que hi ha diferents sectors que són oportunitats de negoci. Hi ha tot el tema agroalimentari, en el qual som punters, i empreses lligades amb aquest sector agroalimentari. Tot el tema maquinària agrària, maquinària agrícola, pues, tenim realment empreses molt, molt puntents, punteres, molt innovadores. La qüestió és trobar nichos de mercat o intentar ser diferents amb aquells sectors que ja estan més madurs. Llavors potser trobaríem oportunitats de negoci. Per emprendre cal una bona idea, però d'on treu els diners qui vulgui posar en marxa el seu propi negoci? L'emprenedor, els primers recursos venen, com diuen els americans, de les tres Fs, no? Family, friends and fools, és a dir, la família, els amics i els bojos que aposten per aquests projectes. Realment, avui en dia estem en un període on aconseguir finançament és difícil. És difícil per les empreses que ja existeixen, encara ho és més per la gent que comença des de zero. Llavors, el més important de l'emprenedor és que ell demostri que creu en el seu projecte i que realment està apostant pel seu projecte. Llavors, fiquem, com has de demanar uns diners a un banc si ells veuen que tu no t'estàs jugant els teus diners? És a dir, si tu demanes 10, podràs demanar 10, però si tu fiques 3 i demanes 100, el banc dirà, escolta, o ens la juguem els dos o no pot ser. Llavors, un primer missatge que hem de donar al que ens prestarà aquests diners és dir, escolta, jo també me l'estic jugant i vull apostar fortament amb tot el que tinc. I llavors, claro, he de demanar proporcionalment en funció del que jo m'arrisco, perquè evidentment els altres tontos no són tampoc. I no s'hi jugaran uns diners si veuen que l'emprenedor no aposta fermament pel seu projecte. Llavors, el que ha de fer és, ho dèiem abans, avaluar totes les possibilitats de finançament, haurà de demanar totes les subvencions que pugui, programes líders, programes d'inicia, jo què sé, programes per a dones, per a joves, capitalitzar l'atur si el té, totes les vies que pugui, però, com diem sempre, a l'hora d'avaluar la viabilitat del seu projecte, que no ho tingui en compte. Per què? Perquè els diners arribaran quan arribaran. Potser arribaran un any després d'haver engegat el projecte. I amb aquells diners ja els utilitzarà per a fer noves inversions, per a amortitzar préstec, pel que sigui. Però la viabilitat del seu negoci no ha de dependre de la subvenció. Aquest també és una mica el missatge que intentem transmetre. És fonamental demanar ajudes, però com que aquestes ajudes triguen un temps, doncs no hem de fer dependre la viabilitat del negoci de que m'arribin o no. I quan arribin, siguin més aviat o més tard, doncs bueno, ja les utilitzarem. Aquest és una mica el missatge. Evidentment, un cop has muntat la idea, treballar moltíssim. Dèiem, també és una reflexió, molta gent pensa que crearà l'empresa i podrà fer vacances al Caribe des del primer any. Possiblement això arribi després d'un temps. I un emprenedor, un dels inconvenients que té és que els 7 dies de la setmana està pensant en la seva empresa i totes les hores del dia. No és un treballador assalariat que acaba la jornada el divendres i possiblement, depenent de la feina, doncs ja no pensa més en l'empresa fins dilluns. L'emprenedor estarà pensant constantment en el seu negoci, en els problemes, que ha de pagar unes factures, ha de pagar uns jornals, ha de reinvertir, ha de canviar l'estratègia, haurà de ficar un preu nou en aquest producte que vol llançar. Vull dir, constantment haurà d'estar rumiant i treballant pel seu propi negoci. Per tant, l'esforç que requereix és molt fort. I hem d'admirar amb aquesta gent jove i no tan jove, que té ganes d'arriscar el seu temps, el seu prestigi, els seus diners, per engegar projectes que són els que sortiran, els que ens faran sortir de la situació econòmica en la que ens trobem. Ara, però, el següent pas l'ha de donar l'emprenedor.